A casa jugarà el Nacional Catalana del Club Patí Vilanova Femení, que en aquest cas rebrà el Vilassar, un Patí Vilanova que ve d'encaixar la primera derrota, que segueix mantenint-se a la zona, alta i que, evidentment, té un rival, en aquest cas, que l'hem vist poquet, no? L'hem vist en les últimes temporades, dic, ens hem enfrontat poquet. Ens hem enfrontat poquet. El Vilassar és un rival que, amb aquest format de Nacional Catalana, amb dos grups, doncs no l'hem acabat de competir contra elles, però al final és un equip doncs, que ja porta temporades, vorejant la part mitja-baixa d'aquesta Nacional Catalana. Un Patí Vilanova, per tant, que demà a 6:45 de la tarda està obligat, sí o sí, a guanyar per mirar de mantenir-se en aquesta part alta. Ve de perdre el Vilanova, que a pista del Sant Cugat, 5-2, i òbviament a casa és on has de fer els punts i has de mirar de fer-te fort per seguir lluitant per aquestes posicions que et donin accés a l'ascens de categoria. Un Vilassar que només ha guanyat un partit, però compte, perquè va ser a casa 2-1 amb el Voltregà i que ara mateix doncs, està a la part, com dèiem, mitja baixa de la taula, és 13è, quart per la cua d'aquesta Nacional Catalana. Molt en compte haurà d'anar el Patí Vilanova amb Clàudia Palazón, que és la màxima golejadora, només porta 3 gols, però és un equip que està marcant poquets gols a aquest Vilassar, però haurà d'anar en compte. Sobretot, que no passi el que va passar en l'últim partit a casa, contra el Reus, que és que no acabes de matar el partit, et poses per davant però no resols, i això fa doncs, que vas concedint contres, vas concedint atacs, i l'equip rival sempre està a prop. No? Veurem com va el partit, però òbviament, demà a 6:45, el Vilanova que necessita guanyar sí o sí amb aquest Vilassar.